Ells és un ponent de renom, és expert en comunicació web, xarxes socials, govern obert i open data. Actualment és responsable de continguts i innovació al Departament de la Presidència de la Generalitat. L'any 2002 va guanyar el Premi Nadal Batlle de la Universitat de les Illes Balears sobre TIC i ha publicat i participat en diverses publicacions com ara Innovar per Internet, el treball col·laboratiu a l'administració, Emprenedors, i és l'impulsor de la guia d'usos i estils a les xarxes socials de la Generalitat. El Jordi Garells ens parlarà de comunicació corporativa. No, aniré molt... Aniré molt de pressa, però és clar, venia a parlar aquí de l'administració, tu també tocarà, Montserrat, i venia a parlar d'un tema que és la comunicació corporativa. Em permeteu que faci un petit somriure, perquè és clar, què és comunicació corporativa a partir de tot el que s'ha estat parlant i del que parlarem a partir d'ara, no? Comunicar, ho comentàvem amb el Raimon abans d'entrar, comunicar corporativament, no? Pel que fa als plans que fèiem abans de comunicació interna, externa, identitat visual de l'organització, d'aquestes tres coses només se'n salva una miqueta la identitat visual, que és la que està, la que ha romangut més estàtica, però les altres, mentre les organitzacions s'entossudeixen a dir que per l'organització té un cost elevadíssim accedir a les xarxes socials o el que sigui, la gent ens estem comunicant a través de dispositius mòbils o estem tuitejant en quin projecte estem treballant i assabentar-nos de moltes coses del que estan fent els companys de la nostra organització. Estem fent gestió del coneixement a través d'aquesta comunicació corporativa. Llavors, com que les dues coses eren complicades per mi, m'he agafat una mica una interpretació molt lliure del tema. Llavors parteixo del canvi de rols, que això hi esteu molt acostumats, i no és tant que sigui un home i una dona, sinó que en aquest cas la dona és l'administració i el... No es veu? Espera't. Una mica el que us deia, no? Venim d'un model tradicional on en aquest cas l'administració, que ha representat amb una dona, estan investits o estem investits per un principi d'autoritas, emetem unes indicacions i el ciutadà allò a pies juntilles ho rep i ho obeeix, no? I passem, com us posava l'exemple del cas de salut, no? En el cas de l'àmbit de la salut, doncs partim d'un pacient que és subjecte passiu portador d'una malaltia i que rep aquelles indicacions o aquelles ordres mèdiques i les compleix. Passem a un altre model on passa una mica al revés, no? El pacient ja ha d'haver una persona autònoma que accepta el consell professional, evidentment, però sempre a partir de les seves preferències vitals i d'aquella opció que davant de la malaltia acabi fent el pacient. Segurament l'exemple més emblemàtic en el cas de la salut és la decisió mèdica compartida. No parlaré de salut, però ens serveix molt bé perquè és un cas molt clar. Llavors, a partir d'aquí, si continuéssim parlant de comunicació, una mica la persona ha d'acabar sabent si s'ha de sotmetre a una intervenció o un tractament d'això, doncs quins riscos i quins avantatges comporta aquella intervenció. Què passa? Que bàsicament, si només ens basem o parlem pròpiament de la comunicació, el metge o el professional sanitari ha de saber fins a quin punt, si no en té prou comunicant-li que té aquella malaltia o que ha de seguir aquell tractament, o si prefereix anar una miqueta més enllà i conèixer precisament quines són les característiques, la idiosincràsia del pacient, no? I acabar respectant-ne les seves característiques pròpies i preferències. Una miqueta per això dèiem que més que comunicar amb l'administració, el que hem d'acabar fent és parlar de relació, de com ens relacionem. I és del que us vinc a comentar, són quatre diapositives molt bàsiques, però aquest nou paradigma relacional té molt a veure amb el que ja n'heu estat parlant tant el Jorge com el ponent d'abans, que tots els aspectes digitals
impregnen i dominen les nostres vides, no? En aquest cas, no he trobat exemples en català, se'n feia difícils, però ja sabeu que els números aquests hexadecimals es representen per aquestes xifres. Besant dos sapos encuentras a tu príncipe, boom, azul. Però la tecnologia veiem com cada vegada més està al servei de causes, i si hi ha una estratègia, sempre diem, intel·ligent al darrere, acaba produint efectes, com el cas aquest que a mi m'agrada mostrar molt, sobretot perquè a partir de la setmana que ve, Actuable, coneixeu tothom Actuable? Doncs a partir de la setmana que ve heu de conèixer change.org, que és la matriu d'Actuable. De fet, Actuable és l'adaptació espanyola, la versió espanyola del portal aquest nord-americà, i que finalment ja acaben adaptant l'estètica i el nom. La setmana que ve, el 9 de maig, es diu... Van aconseguir fites tan importants com aquestes, n'hi ha moltíssimes. En aquest cas van aturar el senyor aquest, que havia insultat la consellera de Salut, aleshores, i va deixar de fer actuacions finançat per ajuntaments i altres. Això. Però en qualsevol cas, aquesta tecnologia tampoc ens acaba aportant la solució definitiva. De vegades, davant d'un seguit de problemes, acabem invocant la solució tecnològica com el recurs que ens acabarà solucionant tot el tema. No? Aquest és el tuit que va emetre en Gonim, que per qui no el sabeu és la persona que historiogràficament es considera que va iniciar la revolució de la plaça Tahrir del Caire. I en un moment determinat, quan salta el Hosni, el Mubarak, ell emet aquest tuit. És clar, la gent, hòstia, revolució complida, però a la pràctica això és d'una relativitat increïble, no? Perquè el que no ha canviat en tot cas ni és la correlació de forces ni l'estructura essencial del poder, sinó que representa d'una altra manera. Les xarxes, per tant, són un instrument, i com diem aquí en el frontispici de la Universitat de Salamanca, que m'agrada molt, no? Que és quod natura non dat, salmantica non prestat, si no anem més enllà del recurs merament tecnològic, poca cosa podrem fer. Requereix exactament d'això que en diem, aportar-hi una miqueta d'estratègia intel·ligent. Aquests murals em serveixen una mica per explicar d'això, no? Que de quatre recursos urbans amb una capa de pintura hi ha gent que li ha trobat aquestes formes. Una miqueta la idea, això no sé si m'ho heu vist últimament, ara he agafat per aquesta frase, suposo que com que veieu molt el concurs aquell de la tele, sabeu la frase que posa aquí, no? Sabeu o... Sí o no? Doncs, en el fons, el que es tracta és de coproduir els serveis amb la ciutadania, que aquesta és la conclusió de la presentació. És a dir, l'administració o en general les organitzacions el que fan és fer participar a tothom en la generació de valor. Si som administracions parlarem de generació de valor públic, si som empreses o altres entitats mercantils parlarem de plans de negoci o de models de negoci. En tot cas, tenim un recurs importantíssim, que és fer participar les persones tant en la conceptualització, disseny, desenvolupament o avaluació dels nostres serveis. I aquesta serà la clau. Les organitzacions que sàpiguen fer això se'n sortiran millor que no pas les que en dubtin. I com que no sabia com afrontar una mica el tema de la comunicació corporativa, us he portat alguns exemples. Són exemples nostres, perquè puc parlar del que conec, una mica del que estem fent des de presidència i des de la Generalitat, general, estic en un departament que fa moltes coses d'això, per tant no descobrim res, però aquest és un exemple que ara està fins i tot, jo dic, comenten en escoles de negoci i tot. És un exemple que n'estem molt orgullosos, que és com l'administració s'està posant el barret que li correspon i descobreix que a més de portar continguts cap a la societat, hi ha moltes organitzacions que també els aporten. I en tot cas, nosaltres n'aportem uns que són oficials, però no desmereixem tots els continguts que aporta la resta de la societat, siguin empreses, entitats i sobretot ciutadans. En aquest cas era el cas de l'exemple de Rodalies Puninfo, que sabeu que és una competència transferida i nosaltres anàvem a treure un web, sempre expliquem el mateix, però és molt important. 48 hores abans, una agrupació, un grup de gent, treuen una web com bastant més ben pensada fins i tot que la nostra, no? O, si no més ben pensada, amb unes característiques i unes probabilitats d'èxit molt grans, perquè eren missatges de Twitter, mostraven missatges de Twitter dels usuaris que es trobaven davant d'una incidència de l'operador d'aquí a Catalunya, de Renfe.
davant d'això podíem respondre amb el principi d'autoritat i dir, vosaltres us correspon, com heu fet sempre, callar i obeir, ho dic una mica d'aquesta manera per ser entès, o podíem intentar veure i entendre per què la gent està fent això. I era fàcilment, ens podíem adonar fàcilment que la seva comunicació amb la nostra era totalment complementària. De quan l'administració pugui comunicar una incidència per raó dels fluxos interns o de la maquinària de gestió de les incidències que té, fins que no arriba a algú que la contrasti i la dona com a oficial, doncs el circuit és bastant més llarg que l'usuari que està allà aturat en un vagó i ja li poden dir que sembla que s'està aturant un comboi de Renfe, que l'usuari, el que diu, oi Núria, l'usuari és al Masnou, està aturat des de fa una bona estona i ningú s'ha d'enfadar perquè sigui això, és el contrari, això farà millorar el servei, evidentment. I l'altre exemple és, les coses estan molt malament, la gent necessita trobar feina, l'administració resulta que té un cercador d'ofertes de feina que lidera el Servei d'Ocupació de Catalunya, el SOC, i sempre ens havíem imaginat, cras o error, que la gent entra en un web corporatiu i el consulta. I és clar, les dades de vegades no confirmen això. I acceptar això costa molt, i admetre-ho encara més. No? I dir, no, resulta que hi ha moltes fonts d'informació que per cert totes s'han desagregat o s'han fragmentat prou perquè les tinguem totes en compte. I en qualsevol cas, la visió de conjunt serà el conjunt de fonts d'informació, siguin de ciutadans, siguin d'entitats o sigui d'administració. I hem de confiar en la intel·ligència de la ciutadania que sap perfectament situar a cada lloc la informació. Mai hem de pressuposar que s'ha d'imaginar que la bona és la de l'administració. Encara que sembli una visió una mica antiadministració, no ho és gens, eh? És una visió absolutament complementària. Això ho demostra perquè en el moment en què decidim obrir les dades, pel procés aquest que sabeu d'Open Data i que algunes administracions estem apuntats, decidim que aquelles mateixes dades que estan en un cercador corporatiu les posem en un format semàntic, un format que pugui ser tractat de manera fàcil per una màquina i que ho pugui fer tothom, empreses, el que sigui. En el moment en què obrim això, això només era un exemple, eh? Apuntem 23 perfils de Twitter, un per cada categoria, categories una mica grans, per exemple en informàtica hi posàvem enginyers de telecomunicacions, informàtica superior, el que sigui, Harvard, Sorber, i el que fem és que aquelles ofertes que algú ha dit, això sí que ho sabíem, que són molt útils, ofertes d'ocupació, perquè resulta que les informen els empresaris directament, perquè hi ha un bot, un robot que rastreja uns determinats paràmetres a la nit i acaba obtenint unes ofertes molt interessants, si a sobre les donem de manera proactiva, les podem consultar des del nostre aparell mòbil, doncs això ha donat, bueno, té una sortida, un nivell d'acceptació bestial. No? Una mica és això el que es volia dir. No? Sembla que més que parlar de comunicació corporativa hauríem de parlar d'això, doncs, no? D'aquestes xarxes socials de relació, de transformació, de coneixement. Alguna pregunta? Amb molt poc interès i que a mi quan ho veig em crea reacció en contra, no? No, no, amb molt poc interès per al ciutadà. Diré una cosa que queda molt bé, sobretot perquè estan gravant, jo en qualsevol cas soc responsable del web de GenCat i quan entres a l'entrada comuna al web de GenCat, aquestes notícies que tu veus, les veus convertides en una redacció de servei, no? I en comptes de dir-te el conseller inaugurat un CAP, et diuen doncs el barri de la Guineueta estrena un CAP que conté doncs serveis d'atenció primària i tal. Però m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè aquesta setmana hem presentat un web de govern, com tenen la majoria de governs avançats d'Europa, que es diu govern.cat, impulsat per la Direcció General de Comunicació, de Presidència, i que precisament el que intenta fer és avançar en el pas d'aquesta comunicació molt més
una comunicació corporativa molt més institucional, pensada de vegades i molt involuntàriament, això ve de determinades inèrcies i escoles, que mira, la gent es doncs, comuniquen d'aquesta manera, i quan és un conseller d'un departament és el president d'una corporació, no? O un director gerent de, el que sigui, però fixeu-vos que de moment es comunica ja diferent, d'una manera bastant més clara, a part de manifestar doncs, els acords de govern i, la posició política del govern, s'emmarquen les notícies ja a partir d'eixos. No? Hi ha un que recordeu perfectament perquè es diu Transició Nacional. No? Això vol dir que quan un departament publica una notícia d'aquestes característiques, en cada gabinet de comunicació, ara arribarà en el que és el front-end, en el que és el portal de comunicació política, doncs explicada d'una altra manera. Aquest tema que ha obert en Raimon, i que té raó perquè s'ha fet un ús i un abús, jo crec que corren també el perill de caure en l'extrem contrari. O sigui, tota corporació, sigui pública o una institució privada, ofereix uns serveis, però els ofereix d'una forma personalitzada. Vull dir, la personalització no és només un ús legítim de qui és, això és una qüestió també d'identificació des d'un punt de vista del valor d'allò que ofereix. I aquest és un producte d'Apple, o aquest és un producte del Corte Inglés, o això és de Terra d'Això està la Caixa, o d'aquí són rodaries de no sé qui. Des d'aquesta perspectiva, hem de perdre de vista que el mal ús de vegades de la comunicació corporativa personalitzada no es pot portar a caure a l'extrem contrari. Una institució com la Generalitat, que és el que posa a l'abast del ciutadà? Moltes coses, però fonamentalment dues. Un és un servei concret i una informació concreta, i aquesta de primar, estic d'acord. Per tant, estic d'acord amb el que tu has dit, la notícia no és que el conseller ha inaugurat tal, és que en tal lloc, a partir d'ara, este disposa d'aquest servei. Ha sortit l'IPAT 2012, aquesta és la notícia. Però darrere és qui s'ho fa Apple, darrere és qui s'ho fa la Generalitat, perquè un valor important des d'un punt de vista de país és el coneixement i l'apreci de les seves institucions. Una altra qüestió és si aquells que en tenim responsabilitat en les institucions fan malbé el nom de les institucions. I això serà culpa d'aquells que ho fan. Però des d'un punt de vista de valor, que no sigui un valor cínic, que no sigui un valor inventat, per un país que ha de progressar, és molt important que les seves empreses, que les seves institucions, que les seves colles, i que allò que en forma part del entramat social i públic tingui una projecció. I des d'aquesta perspectiva, jo coincideixo amb la crítica d'en Raimon, però al mateix temps poso una espècie de barrera dient no penalitzem perquè està molt de moda que tot allò que ve de determinats tipus de camps ha d'estar penalitzat. I que no passa més que en determinats tipus de camps i de forma genèrica. Vull dir, al final penalitzem la Generalitat, penalitzem els ajuntaments, penalitzen les diputacions, penalitzen qualsevol tipus d'institució i mai trobem penalitzat la Caixa, el Corte Inglés, la Telefònica, no sé què, no sé qual. Des d'aquesta perspectiva, jo coincideixo plenament amb el que tu has dit, la notícia és la notícia i el servei és el servei, això és el primer real, perquè és el que justifica l'existència de l'altre, però al mateix temps, sense cinisme, sense enganyar, sense prostituir, si se'm permet la paraula, un valor importantíssim és crear confiança real, no fictícia, a les nostres institucions, siguin públiques o siguin privades. Totalment d'acord. El que passa que de vegades l'acció de govern s'explica també per una política de serveis molt coherent. Hi ha acció de govern que s'explica per acció de govern i en molts casos tota la teva cartera de serveis que estàs donant no s'hauria d'explicar sempre en forma de redacció de dir al conseller qui diu el director general ha fet tal cosa, perquè estàs explicant exactament igual l'acció de govern i al final acabarà sortint que la persona impulsora era aquella, però no, jo entenc una mica el que deia el Raimon, no? que la primera frase, això ho hem de canviar, perquè... Molt bé. Sí, l'última pregunta. Sí, jo porto comunicació corporativa i faig sovint aquesta reflexió de què passa. Per mi hi ha un element que a vegades es confon la comunicació política o periodistes que porten
comunicació política d'un personatge assumeixen alguns rols de comunicació i la comunicació corporativa de la institució de vegades no acaba de veure's d'aquesta manera. De tota manera, jo estic d'acord que hi ha d'haver una cosa i hi ha d'haver l'altra. I ara tenim molts mecanismes de comunicació. Aprofito per felicitar el govern.cat, que porto dos dies mirant-lo i mirant-lo perquè m'agrada molt, i explicant-lo a tothom, perquè és una altra manera d'accedir a tots els continguts que hi ha. Llavors penso que què ens ha passat? Que els titulars ara circulen d'una manera que abans no circulaven. Tens un Twitter que et va ensenyant títols, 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 reculls de premsa. Llavors els títols agafen una entitat que abans no tenien. Si el títol sempre diu el conseller ha fet, el conseller ha fet, es crea una redundància. Si el títol parla d'aquesta actuació, l'altra i l'altra, després el subtítol o a dins es pot dir i aquí hi ha hagut el conseller o el director general o que sigui, i una gran foto. Nosaltres mirem de jugar doncs, en Facebook, potser més que surtin més fotos, és anar jugant una mica amb això. Ho deia una mica perquè estic d'acord amb el que diu el Raimon, però també el que heu comentat. Després volia aprofitar que amb la Núria ens estàvem intercanviant mirades còmplices, perquè casualment vam coincidir l'altre dia amb una línia de tren. Ella hi és més habitual, jo no l'agafo tan sovint, però quan l'agafo algun dia ens hem trobat presencialment i algun dia ens hem trobat al Twitter. L'altre dia jo estava en un tren i va quedar aturat. Va quedar aturat, a més no estava, o sigui, estava amb la foscor fora, que veies cotxes i que no t'agrada. I a més teníem allà doncs, uns joves que anaven de colònies, o sigui, realment per fer-ne un compte, si tinc un temps ho faré. I et crea una certa inquietud. I aquí a tot al costat. D'entrada li vaig dir a la gent del voltant, tinc això, anem a veure què diuen aquí. I vaig llegir que el del tren del davant deia estem aturats aquí i jo ràpidament vaig dir, doncs jo sóc en aquest tren que va cap a Blanes i sóc aquí. La tercera informant va ser la Núria Vives que estava a Plaça Catalunya. Ens vam fer companyia. A més, jo estava asseguda al costat del conductor que li picaven la porta, entraven, li preguntaven i l'home deia, no m'atabaleu que el que sé és això. Jo tuitejava, anàvem fent i vam organitzar allà un comando, diguem-ne, relatiu, perquè no... Bueno, deien, han hagut d'atendre algú en ambulància, deien, sí, com s'hagi mort algú, aquí sí que no en sortim, doncs no, tranquils, que realment és l'ambulància. Jo veia Rodalies 1 amb un quadradet i vaig dir que bé, és l'espai oficial i retuitegen el que sigui. Ho dic perquè és molt maco com a ciutadana trobar-te aquesta... i l'efecte que diu el Jordi Graells. Clar, algú va començar a dir, ja hi som un altre cop, que això no funciona, no? I no, de seguida els tres trens van estar ben informats. Només he de fer aquest complement. Realment la informació corporativa jo la visc quan estic treballant, però com a ciutadana també veig que tenim aquesta participació ciutadana en la informació de les administracions. Perdoneu el temps ocupat, eh? Molt bé.